Dia 7 de juliol de 1977, fa 30 anys, un grup de joves travessava Esfreu, des de Sant Elm cap a la Dragonera. Anaven a l'illa per ocupar-la com a protesta contra el projecte d'urbanització que l'amenaçava. Jo estava morta de por, perquè clar, en aquell temps sabies que si la policia mos treia d'allà i tot això podien tenir molt de problemes, i després perquè a més a casa meva no sabien que jo me n'anava allà, i vaig passar una porada fins que vàrem arribar allà. Anàvem a ocupar la Dragonera perquè volien que la Dragonera fos un puesto públic per tothom. Era el que tenien clar, no? Doncs avui fa 30 anys que se va travessar, se va cruzar aquí. Vàrem venir amb una golondrina que feia excursió allà i em va arribar allà i li digueren que se'n podia tornar. Que nosaltres no tornaria. Ei, com va? Uns anys abans, l'any 1974, l'empresa Pamesa havia comprat la Dragonera amb la intenció de desenvolupar un ambiciós projecte urbanístic. Es pretenien construir 15 nuclis de població amb capacitat per a 4.500 persones, a més dels corresponents vials, aparcaments, xarxa elèctrica, conducció d'aigua i altres serveis. Algunes de les infraestructures més impactants eren l'heliport, la platja artificial i especialment un port esportiu i un port de serveis. De Maria Antònia Morro, conya, hòstia. Això és en cau? Està allí. No, en cau d'una perilla. El projecte havia aixecat una polèmica sense precedents en una societat en plena transició. Molts col·lectius s'hi oposaven i ja s'havien fet algunes mobilitzacions. Però l'ocupació de l'illa va ser un moment clau d'aquesta història i de la història de Mallorca. I en Basilia va ser el promotor, realment. És el que tenia la informació i és que va moure un poc tota aquesta història. I és que va organitzar. La gent anava al mercat i la gent els donava menjar. Els donava arròs, llet, llenties i mos ho duien en una barca. Fins al cap d'un parell de dies va venir a duanes i va començar a donar la volta a l'illa per impedir que arribés a la barca. I Antoni se'n va anar a terra nedant a cercar menjar, perquè clar, aquí ja no mos arribava res, anàvem a pescar i 4 coses més. I una altra anècdota que era molt bona és que un amic que feia pràctiques d'aviació amb una avioneta venia i mos tirava bolits de pa. Allà on tenien la barqueta ja per anar a pescar. Per anar a pescar. Jo crec que Espinar era més... I aquí era on venia la barca de francès. Ah, que Espinar no era aquí? No, és allà. Sí, no era de vora la torre. Segur. Més a dalt era. Més amunt, i és més gros, era un pinar més gros. El que s'intentava evitar és que el dia d'anar-hi ja mos esperassin i ja no mos deixassin anar. I van venir com moltíssima altra gent que ho veien al diari. Diu, hòstia, quina mou d'anar cap allà. A Sant Elm hi havia una concentració constant, gent dormint allà, 300 o 400 damunt la platja. I els de les barques de tant en quant deien, com que ho va passar? Sí, aquí hi érem, en aquest pinar d'aquí dalt. No teníem tendes. Els qui s'havia duit un sac tenia sort, perquè la majoria havien dit anem cap allà, anem cap allà. Sí, dormíem per això, per les mates. No, per les mates hi havia més pins, que no hi Per allà hi havia una esplanada de pins. Hi havia més pins, que segurament que s'han embocat. 12 dies després, el 18 de juliol, els ocupants abandonen l'illa. La polèmica no havia finalitzat i el projecte urbanístic seguia la seva tramitació. Deu anys més tard, després de moltes manifestacions, protestes i recursos judicials, el Consell de Mallorca comprava la Dragonera, que es declarava parc natural l'any 1995.